a les portes del tercer cap de setmana de juliol, un cap de setmana que es presenta estable, assolellat i amb temperatures més altes, però avui hem començat el dia amb presència de núvols baixos, el cel carregat de núvols, especialment en punts de la costa, a les comarques més centrals, núvols que de moment no tindran més conseqüència. De fet, a les imatges del satèl·lit Meteosat veiem com el cel pràcticament es troba lliure de núvols a la major part de la Comunitat Valenciana, però no acabarem el dia així, perquè esperem, i això ho veurem millor al mapa de previsió, que esta vesprada el cel vagi carregant-se i a les comarques més centrals i en punts de l'interior pugui registrar-se algun ruixat en principi de caràcter dèbil. En la costa apenas podrien caure 4 gotetes. Les temperatures han pujat lleugerament per la nit i no patiran canvis al centre del dia o tendiran a pujar lleugerament. Això fa que avui el risc d'incendis forestals siga moderat a la major part de la Comunitat Valenciana i alt a les zones de més al nord de Castelló, a la Tinença de Benifassà o a la comarca d'Esports. Demà dissabte comencem el cap de setmana amb sol, estabilitat. Potser tinguem alguns núvols baixos a primera hora del matí en punts de la costa. De vesprada podrien arribar a veure's alguns núvols en zones de muntanya, però núvols sense més conseqüència, i les temperatures, les mínimes sense massa canvis i les màximes amb tendència a pujar. El cap de setmana acabarà assolellat i calorós, tot i que diumenge de vesprada podria formar-se algun núvol d'evolució a les zones de muntanya del nord de Castelló, nord interior de València. A la major part de la comunitat tindrem sol, alguns intervals de núvols i sobretot temperatures més altes. A les comarques centrals i en punts de l'interior de València i d'Alacant les temperatures podrien tocar o fins i tot superar els 35 graus i en punts de la costa quedaran al voltant dels 30-31, com a molt dels 32 graus. I sembla que a l'inici de la setmana que ve tornarem a estar pendents d'aixes tronades que poden formar-se de vesprada en zones de muntanya del nord de la comunitat, més probables, generals, intenses dilluns i només puntuals i afectant les zones de més al nord de la Comunitat Valenciana de cara a dimarts.